partir del setembre de l'any vinent tenim la pretensió de començar un projecte nou al barri de la Trinitat Nova que consisteix en iniciar els estudis a partir dels 3 anys i poder continuar amb el mateix centre fins als 16. Ens trobem que una part molt important de la població s'escolaritza fora del barri. El fet de que hi hagi una nova escola, una altra manera de fer educació, una sola línia i tot això, jo crec que farà que la gent porti els nens aquí. El que pretenem és que tot l'alumnat del barri pugui quedar-se a fer els seus aprenentatges a dins el barri. Pensem que treballar amb el mateix equip educatiu durant tota l'etapa educativa és molt important, perquè a més hi ha més proximitat, també més implicació per part de les famílies. Poder fer que l'edifici que avui en dia és l'escola Sant Jordi pugui ser rehabilitada, això es faria gràcies als diners que aportarà el Pla de Barris, i que l'edifici de secundària també serà posat en millors condicions. El Pla de Barris és importantíssim i a mi com a veïna i com a pedagoga i com a futura mare crec que és un canvi importantíssim en el tema d'educació.